A les classes de matemàtiques de l'escola, la regla que s'imprimeix al cervell des del primer dia és la de la proporcionalitat perfecta. Clar, és l'harmonia impecable que ens ensenyen sempre. Exacte. Si es compra el doble d'una quantitat d'un producte, doncs es paga exactament el doble. I si no es compra res, es paguen 0 euros. Tot molt quadrat. Sí, un món ideal on tot encaixa. Però qualsevol persona adulta que analitzi avui dia una factura de la llum o del telèfon s'adonarà de seguida d'una realitat molt diferent. Consumir el doble d'energia gairebé mai significa pagar exactament el doble. Hi ha com una trampa invisible allà, ui. I tant. I justament avui iniciem una nova exploració a fons per analitzar precisament aquest fenomen. La missió que tenim és desxifrar el moment exacte en què la matemàtica teòrica pura col·lisiona amb la realitat del nostre dia a dia. O sigui, analitzarem la diferència fonamental entre el que anomenem funcions lineals i funcions afins. Aquest és l'objectiu. I per navegar per aquesta transició, tenim unes fonts fascinants. Es tracta d'uns apunts detallats de matemàtiques de tercer d'ESO, de l'autor José A. Jiménez Nieto. Són uns apunts genials, perquè van molt més enllà de ser una simple col·lecció de fórmules i gràfics cartesians. Totalment. És un material que aterra l'àlgebra directament a la vida real, saps? Utilitza exemples que van des de trens d'alta velocitat fins a, factures de la llum i olles bullint a la cuina. De fet, el fons virtual des del qual ens parles avui reflecta perfectament aquesta idea. Ah, sí, m'encanta. Aquesta pissarra digital amb els grans eixos de coordenades il·luminats i les línies de colors entrecruant-se ens anirà fantàstic. La representació visual és absolutament imprescindible per comprendre aquests conceptes. D'acord. Desgranem això. Per entendre per què la factura de la llum sembla trencar les regles de la lògica, primer cal establir quines són aquestes regles en el seu estat més pur. I el document comença precisament pel grau 0 de la complexitat, que és la funció lineal. Així és, la base de tot el sistema. La funció lineal, que s'expressa amb la fórmula fonamental I igual a mx, és l'encarnació directa d'aquesta proporcionalitat perfecta que comentaves. L'harmonia pura. Exacte. I la seva característica innegociable, vull dir, allò que la defineix visualment d'una ullada, és que la seva gràfica és una línia recta que travessa invariablement l'origen de coordinades. El centre exacte, el 0,0. El 0,0, sí. Representa un univers matemàtic on no hi ha res amagat, no hi ha sorpreses. I el text ens dona un exemple molt nítid per il·lustrar-ho, que és el d'un tren AVE que viatja mantenint una velocitat mitjana constant de 240 km per hora. L'equació seria E igual a 240t, oi? On la lletra E és l'espai i la t és el temps. Això mateix. I té tota la lògica del món. És com prema un cronòmetre just en el milisegon en què el tren arranca. La relació és de ferro. Si viatges 0 hores, recorres 0 quilòmetres. Si viatges una hora, en són 240. Si en viatges 2, en són 480. El que és fascinant d'això és que aquest tipus de matemàtica resulta extremadament reconfortant per a la ment humana. Clar, perquè és previsible. Exactament. Estableix una relació de causa i efecte tan neta sense cap interferència externa. La constant de proporcionalitat, que en aquest cas són uns 240 km per hora, governa tota la interacció per complet. I un altre exemple clàssic que apareix als apunts és el de la ferreteria. Vas a comprar fil ferro, que es ven a 3 euros per cada 20 metres. Si no entres a la botiga i, per tant, no compres cap metre de fil ferro, la caixa registradora marcarà 0 euros. És una lògica tan aclaparadora que ens sembla l'única manera possible de funcionar. Però, clar, tot això suposa que el món real sempre comença des d'un full en blanc, i tots sabem que no és així. I aquí rau el problema principal quan s'intenta modelar el món físic o l'economia. La gran majoria de fenòmenes, per no dir tots, no parteixen d'aquest zero absolut. Sempre hi ha una inèrcia. Un cost estructural amagat per allà. O una condició atmosfèrica prèvia abans que qualsevol mesurament comenci oficialment, clar. Llavors, quan aquest full en blanc ja està escrit prèviament, és quan l'univers net de les funcions lineals es queda completament curt. I suposo que aquí és on la teoria ens presenta el canvi de regles amb la funció afí, oi? Justament. L'arquitectura de la funció afí transforma l'equació original perquè hi afegeix un terme independent. Ara passa de ser I igual a mx a ser I igual a mx més n. Més n. Sí.
Aquesta letra N, que sembla molt inofensiva al final de la fórmula, altera radicalment el comportament gràfic i matemàtic de tota la línia. I la conseqüència visual immediata és que aquesta línia ja no passa pel punt d'origen, el famós 0,0, veritat. Ha esquivat el centre. Totalment. Aquí és on es posa realment interessant per a qui ens escolta, perquè als apunts hi ha un experiment de física que ho fa supervisible. Hi ha un líquid que s'està escalfant i la seva temperatura puja 5 graus per cada minut que passa. Un estudiant podria deduir instintivament que l'equació és I igual a 5x, basant-se en l'exemple del tren. Clar, però això seria fals, perquè en el minut 0, o sigui, abans d'encendre el foc, l'aigua no està congelada a 0 graus. Ja es troba a la temperatura ambient de l'habitació, posem per cas a 15 graus. Aquesta és la condició prèvia ineludible de la qual parlàvem. L'equació correcta, doncs, és I igual a 5x més 15. Aquest petit canvi destrueix per complet la regla de 3 simple que mencionaves al principi de tot. Uau, clar, perquè no en pots multiplicar a cegues. En absolut. En una funció lineal, si es dobla el temps, es dobla el resultat. Però aquí, si al primer minut tenim 20 graus de temperatura total, al segon minut no en tindrem 40. En tindrem 25. Exacte, 25. Els 15 graus inicials distorsionen tota la proporció de creixement perquè no es multipliquen amb el temps. Simplement es queden allà com una base fixa inamovible. Ostres, això em fa pensar molt en l'estructura de tants negocis actuals. Aquesta lletra N, aquest més 15, actua exactament igual que pagar el cobert en un restaurant o, saps, l'entrada a una discoteca. És una analogia molt bona, sí. Abans que la variable del consum comenci a moure's, les copes, els plats, el temps al foc, ja tens una despesa base consolidada que et penalitza. I tornant a l'exemple de la factura de la llum que proposa l'autor, s'estableix un cost fix de potència contractada de 12 euros més 0,15 euros per cada quilowatt-hora consumit. Sens dubte, l'exemple de la factura elèctrica és potser la millor aplicació pràctica d'una funció afí. Serveix per il·lustrar quin impacte té aquesta lletra N en l'economia personal. Fa mal a la butxaca des de la línia de sortida. I tant. Les companyies apliquen aquest terme independent, aquests 12 euros fixos, per garantir-se uns ingressos estructurals facis el que facis amb el consum. I això provoca que el primer quilowatt-hora consumit sembli extremadament car. Perquè carrega amb tot el pes d'aquella quota fixa inicial. Exacte. A mesura que el consum augmenta, aquest cost fix es va diluent. Això fa que la percepció del preu per unitat vagi variant, malgrat que el pendent real del consum, aquells 0,15 euros per unitat, es mantingui totalment inalterable durant tota la factura. O sigui que les funcions afins amaguen una certa il·lusió òptica financera, si ho penses bé. Es podria dir així, sí. Llavors, tenint molt clar que el punt de partida ho canvia absolutament tot, com s'arriba a determinar el ritme al qual els preus o les temperatures se disparen un cop se supera aquest primer pas? Si la M fixa al terra des d'on s'arranca, quin mecanisme matemàtic controla l'accelerador d'aquesta línia? Doncs aquest és el domini absolut de la primera lletra de l'equació, la variable M. És el que es coneix com el pendent de la recta. El pendent? D'acord. Sí, el pendent és la taxa de variació, o sigui, representa literalment el nivell d'inclinació que té la línia respecte a l'horitzontal. El document didàctic ho defineix especificant que el pendent indica com varia la coordenada vertical Y quan la coordenada horitzontal X avança exactament una unitat cap a la dreta. Llavors ens diu si la cosa puja o baixa, bàsicament. Exacte. Si el valor de la M és positiu, la línia puja d'esquerra a dreta. Estaríem en un escenari de creixement. Si la M és negativa, doncs la línia cau, indicant un decreixement. Espera, deixa'm veure si entenc bé com s'arriba a calcular això físicament sobre el mateix gràfic de paper. Els apunts parlen de dividir la variació de la Y entre la variació de la X. Vull dir, és qüestió d'agafar 2 punts concrets de la recta, calcular quants passos s'ha de pujar o baixar i dividir-ho pels passos que s'ha de caminar endavant. Llavors, si per avançar un sol més cap a la dreta del gràfic, la factura puja 15 euros cap amunt, el pendent seria directament 15, oi? És simplement una fracció d'aquest moviment. Has descrit la fórmula del pendent a la perfecció. Algebraica i visualment, la M és igual a Y2 menys Y1 dividit per X2 menys X1. És la raó de canvi fonamental. Clar, ho veig.
I l'altre component, que és el que ja hem anat introduint tota l'estona, és l'ordenada en l'origen, la letra N. Aquesta té una traducció geomètrica encara més directa, si cap. És el punt precís, amb coordenades 0,n, on la recta talla l'eix vertical Y. És com, diguem, la petjada inicial de la funció en aquell eix. L'ordenada en l'origen. Em sembla un concepte clau. I aquesta interacció entre la M i la N obre la porta a deduccions molt interessants, oi? Especialment quan diverses línies comencen a compartir el mateix espai en un sol gràfic. Moltíssim. Pensem-ho com un repte mental deductiu basat en el text. Si tenim dues equacions que tenen exactament el mateix pendent, diguem-ne y igual a 2x més 4 i una altra que sigui y igual a 2x menys 6. D'acord. Ambdues comparteixen una M de valor 2. Clar, comparteixen la mateixa inclinació. Totes dues pugen exactament als mateixos escalons verticals per cada pas horitzontal que fan. Llavors, això només pot significar que, malgrat sortir des d'altures totalment diferents a l'eix vertical, Actuaran d'una manera molt específica. actuaran com les vies del tren AVE que hem comentat a l'inici. Seran rectes, completament paral·leles, i mai, en tot un univers cartesià, arribaran a tocar-se. Aquesta deducció és crucial. Si connectem això amb la visió general de la geometria analítica, un mateix pendent sempre garanteix l'absència d'intersecció. Són com destins sincronitzats que mai arriben a col·lidir. I paral·leles per sempre. Sí. Ara bé, què passa quan s'inverteix la situació? Vull dir, si analitzem dues funcions que comparteixen la mateixa ordenada a l'origen, la mateixa n, però tenen pendents oposats o diferents. Per exemple, y igual a 3x més 5 i una altra que sigui y igual a menys 2x més 5. D'acord. En aquest escenari, ambdues funcions tenen un més 5 al final de l'equació. Això vol dir que el seu punt d'ancoratge inicial a l'eix vertical és totalment idèntic. Llavors són rectes secants. Això vol dir que naixeran exactament del mateix punt a l'eix de les Y, xocaran exactament a la línia de sortida. Uau! Clar. Tota una metàfora. És que en un context empresarial, per exemple, això podria representar dues línies de negoci que arranquen amb exactament la mateixa inversió inicial. Diguem que arranquen amb 5 milions d'euros cadascuna. Però una està dissenyada per generar beneficis ràpids i exponencials, seria el pendent positiu, mentre que l'altra, per desgràcia, comença a acumular pèrdues immediatament i va cap avall, al pendent negatiu. És a dir que comparteixen l'origen, però els seus destins divergeixen violentament en el mateix instant de néixer. El pendent dicta el destí i l'ordenada dicta l'origen. És una forma molt poètica de dir-lo, però absolutament matemàtica. Sí. Aquestes connexions fan que una pissarra que estava plena de lletres abstractes cobrís sentit de cop. Ara bé, vaig a fer una pausa estratègica. Per a qui ens escolta, què vol dir tot això a nivell realment pràctic? A veure, com a resum. Sí. Si un estudiant de secundària s'enfronta a un examen demà mateix, o si qualsevol professional necessita llegir un gràfic d'evolució superràpid en una reunió, quina és la guia de supervivència per identificar-les i no confondre-se mai més entre un tipus i l'altre? Doncs l'estratègia de reconeixement de patrons és molt simple si s'interioritzen les dues condicions bàsiques, tant des del punt de vista visual com de l'expressió algebraica. Des del punt de vista visual, la diana és el centre de tot, oi? Si el gràfic mostra una recta que passa netament cruant la creu central exacta, allà a l'origen del 0,0, l'estudiant pot assegurar sense dubtar ni un segon que és una funció lineal pura, 0 sobre costos. Això és correcte. Però si la recta creu a l'eix vertical només un sol mil·límetre per damunt o per sota d'aquesta diana, llavors ens trobem automàticament davant d'una funció afí. Hi ha una letra n amagada per allà que ha desplaçat la recta. És una forma perfecta de veure-ho. I clar, quan la representació gràfica no hi és i només es disposa de l'equació escrita en paper, la regla és igual de categòrica. Quina és? S'ha de buscar el número solt. Vull dir, si darrere de la variable x i del seu coeficient hi ha una xifra que suma o resta lliurement, una constant de qualsevol valor, com un més 7 o un menys 14... Llavors aquella equació crida a ple pulmón «soc una funció afí». I tant!
Si per contra la fórmula es redueix exclusivament a un sol número multiplicant la variable x, com per exemple y igual a menys 8x, doncs ens trobem directament en el territori d'una funció lineal. Entès? Lineal vol dir viatjar amb equipatge lígeu i afí vol dir arrossegar sempre el pes d'aquell terme independent. Molt ben vist. Però compte, perquè les apunts del professor Jiménez Nieto introdueixen una anomalia que em resulta molt curiosa just cap a la pàgina 8 del document. Ah, sí, la funció constant. Això mateix, plantegen un escenari on l'equació de cop i volta perd el pendent. Què ocorre si la fórmula no té cap lletra x en lloc? Vull dir, si simplement ens trobem amb una expressió com y igual a 4. Com es pot dibuixar una línia inclinada si no hi ha cap tipus d'inclinació indicada? És que quan el pendent, o sigui la variable m, adquireix un valor de 0 absolut, qualsevol multiplicació per la variable x s'anul·la immediatament, perquè 0 per qualsevol cosa és 0. Al desaparèixer la x, la funció deixa de dependre d'ella. O sigui que s'independitza totalment de l'horitzontal. Exacte. Ja no importa gens ni mica quan avancem horitzontalment cap a la dreta o cap a l'esquerra, el resultat vertical no canviarà mai. Sempre serà 4. Aquesta estructura excepcional rep el nom de funció constant. Uau! Això em fa pensar directament en aquelles tarifes planes d'internet de fa uns anys, oi? O fins i tot actuals per a moltes plataformes de streaming. Si es paga una tarifa fixa de 40 euros al mes per la connexió, l'equació del cost mensual és senzillament igual a 40. Clar, no depèn de l'ús. Tant se sap mal si es consumeix un sol gigabyte de dades o si se'n consumeixen 1.000. La variable del consum no té absolutament cap capacitat per alterar aquest cost final. Exactament, i si es trasllada això al pla cartesià, aquesta independència de la variable x genera una gràfica superpeculiar. La funció es converteix directament en una línia completament plana, estrictament horitzontal. Paral·lela a l'eix de baix. Sí, transcorre de manera perpètuament paral·lela a l'eix horitzontal de les abscisses. És com una autopista infinita que està construïda sempre a una altitud de 4 unitats constants o bé de 40 unitats constants en el cas de la tarifa d'internet que comentaves. Fins aquí, crec que el comportament d'aquestes línies aïllades té un ordre quasi reconfortant. S'entén perfectament com pugen, com baixen, com arranquen des de diferents altures i com poden quedar-se completament planes en forma de tarifa plana. Tot és molt lògic. Però al món real, i de fet la secció final d'aquests mateixos apunts acadèmics, no acostuma a presentar les opcions d'una en una i de forma aïllada. Les presenta de manera simultània. Diferents escenaris acaben xocant. Clar, i aquí és on entra en joc l'aplicació avançada d'aquests apunts, la resolució gràfica de sistemes d'equacions de primer grau. Però per què ens hauria d'importar tant el moment i el lloc on dues línies diferents decideixen encruar-se sobre un paper? Perquè aquest punt d'intersecció representa literalment la resolució d'un conflicte. Quan es plantegen sistemes de dues equacions, en el fons el que s'està fent és presentar dues realitats que operen sota regles completament diferents. Dues ofertes diferents, per exemple? Sí, i se sol·licita trobar quin és l'únic moment en l'espai i el temps en què ambdues realitats coincideixen de manera harmònica. El procés matemàtic requereix aïllar la variable y en totes dues equacions per transformar-les en funcions, construir aquelles taules de valors i finalment dibuixar-les. Com dues rectes secants. I, clar, com que cada equació té el seu propi pendent i la seva pròpia ordenada en l'origen, si es dibuixen sobre el mateix gràfic, eventualment, a no ser que siguin totalment paral·leles com aquelles vies del tren, hauran de xocar en un moment o altre. Això planteja una pregunta important sobre el significat oculto d'aquest xoc. Aquest punt de col·lisió, aquestes coordenades precises de x i y representen l'única instància de tot l'univers matemàtic on les condicions de la primera equació i les de la segona són certes alhora. És l'únic punt d'acord. Exacte. A qualsevol altre lloc de l'infinit gràfic, o bé es compleix una regla o bé es compleix l'altra. La intersecció és la gran veritat compartida. Traduït a decisions estratègiques que prenem gairebé sense adonar-nos-ne cada dia, la veritat és que aquest punt secant té un valor incalculable. Sens dubte. Imaginem per un moment una empresa que dubta entre dos proveïdors de servidors al núvol. El proveïdor A
Ofereix un contracte sense cap quota mensual d'entrada, però cobra molt car cada hora d'ús d'aquests servidors. D'acord, això seria una funció lineal però amb un gran pendent que puja molt ràpid. Exacte. En canvi, el proveïdor B exigeix pagar 5.000 euros fixos al mes, un cost d'entrada massiu per a l'empresa, però el cost per cada hora extra d'ús és absolutament ínfim. I aquí tindríem clarament una funció afí. Amb una N molt alta però una M molt baixeta. Això mateix. En resoldre aquest sistema de manera gràfica, aquest punt únic de tall, és el moment exacte on pagar aquesta tarifa A costarà absolutament el mateix que la tarifa B, depenent dels minuts o hores que l'empresa la faci servir, veritat. Ho has clavat. El punt d'intersecció indica amb una precisió pràcticament forense el nombre exacte d'hores d'ús on els costos s'igualen. Aquestes rectes secants ens donen una solució única per decidir. Uau, i això justifica totalment perquè el mètode gràfic aporta un valor afegit tan gran respecte a solucionar aquestes equacions només amb àlgebra i números en un full. Clar, perquè els números aïllats no expliquen la història completa. Exacte. Resoldre el sistema només amb fórmules et dona un resultat numèric fred i exacte, i ja està. Però visualitzar les dues rectes cruant-se mostra la història sencera del risc que pren l'empresa. I pots preveure tendències. Sí, pots veure visualment amb quina violència el cost del proveïdor A es dispara cap amunt poc després de superar aquell punt d'equilibri. Demostra que si l'empresa subestima el temps d'ús dels servidors i s'equivoca en el càlcul, l'error pot ser econòmicament letal a llarg termini. Exactament. El mètode gràfic no només dona la resposta del present, sinó que contextualitza el comportament de les variables just abans i just després d'aquell moment crític. Bé, és apassionant com en aquesta exploració hem evolucionat des d'una simple multiplicació teòrica de la taula del 2 fins a la complexitat enorme de la presa de decisions al món real. Ha estat un bon viatge. Hem passat de línies pures que arranquen des de zero a escenaris hipercomplexos on les línies interaccionen entre elles i ens amaguen costos fixos en forma d'ordenades en l'origen. I tota l'arquitectura d'aquestes funcions descansa sobre aquesta capacitat que tenen de predir i connectar punts en el nostre dia a dia. Però, recollint un últim detall, diria magistral, que amaga el document acadèmic del professor Nieto. Hi ha una excepció final. Una excepció? Aquests límits matemàtics normalment solen portar a teories força contraintuitives, que amaguen els apunts al final del tot. Doncs llança una última llavor per a la reflexió de qui ens escolta. Durant tota l'anàlisi avui, el comportament d'aquestes línies ha estat molt variat. Hem vist rectes escarpades, pendents suaus, descensos pronunciats cap a pèrdues i fins i tot línies completament planes que eren paral·leles a l'eix horitzontal. Les funcions constants, sí. Això. Totes elles són funcions de ple dret i completament legítimes. Ara bé, el text llança un avís molt, molt estricte. Sobre què? Sobre una possibilitat teòrica extrema. Què succeeix si ens trobem davant d'una línia traçada de manera absolutament i perfectament vertical? Vertical. De dalt a baix. Sí, suposem una recta guiada únicament per l'equació x igual a 2. És una barrera completament recta, com qualsevol altra que hàgim vist. Però aquests apunts ens diuen que, en l'univers matemàtic rigorós, aquestes línies verticals no són la gràfica de cap funció. No ho són? Espera, això em trenca una mica els esquemes preestablits. Tècnicament, la x igual a 2 continua sent una línia ininterrompuda, oi? Està dibuixada sobre el mateix tipus de pla de coordenades cartesianes i obeeix a una ordre algebraica molt específica, que l'exclou del club d'honor de les funcions? Doncs queda exclosa perquè vulnera el principi bàsic i fonamental que sosté la pròpia definició d'una funció matemàtica. Que és quin? Per naturalesa, una funció és, diguem-ne, una màquina de correspondència. Una màquina que t'assegura que per a qualsevol valor inicial d'entrada que tu li posis, la variable x, obtindràs únicament un sol resultat de sortida, la variable y. Només un destí possible. O sigui, prems un botó i et surt un sol tíquet. Exacte. Però en una línia que s'alça de forma perfectament vertical, al posicionar-se només en el punt 2 de l'abscissa, la gràfica cobreix de cop absolutament tots els valors d'altura existents cap a l'infinit. Ostres! O sigui, si per a un sol moment, una sola entrada de x igual a 2, hi ha infinits resultats possibles amunt i avall al mateix temps, la certesa s'esfondra.
L'univers de les funcions es trenca per complet, perquè el sistema col·lapsa i incapaç de gestionar tantes respostes simultànies. No ho pot processar. Uau, aquest detall. Altera absolutament tota la percepció de com s'ordena el caos mitjançant els números. El sistema matemàtic tolera que les coses pugin a velocitats absurdes, accepta peàdies estratosfèrics d'entrada i fins i tot acull de bon grat la inèrcia d'una tarifa plana que mai reacciona al canvi. És molt permissible, sí. Però en el moment exacte en què la línia perd qualsevol indici de progrés horitzontal, per petit que sigui, i pretén oferir infinits resultats d'una sola vegada sobre el mateix punt d'inici, l'estructura de la lògica entra en curtcircuit. Exacte. Deixa de ser allò que tothom assumeix que és. És tota una paradoxa fascinant, i crec que deixa qui ens escolta rumiant profundament sobre què defineix realment l'essència d'una regla, i on es troba la frontera on totes les regles col·lapsen. Fins a la pròxima anàlisi en profunditat. Fins aviat.